Bon dia a tothom. Gràcies a l'Institut Nova Història per convidar-me, gràcies a l'Ajuntament per deixar-nos la sala, gràcies a la meva família també per acompanyar-me, la meva dona Montserrat i el meu fill Àlvar. Senyores i senyors, em dic Cristian Molina i avui us parlaré una mica de lo que va passar l'altre dia a la lliura de bandera de la Borbona Elionor de Borbó i la relació que té amb el delicte de perfídia. Ja ho deia Plató al segle III, que la bona fe és el fonament de tota bona societat i la perfídia és la pesta. Comencem. Tothom coneix aquesta bandera, és la bandera constitucional de l'Estat espanyol. Nosaltres estem a dintre per la força de les armes, però bueno, segons ells, el 78 ens van donar una oportunitat molt maca a tothom per estar dintre amb ells, es van fer unes lleis, es van fer unes constitucions, i es va fer una regulació. L'article 4, com podeu llegir, la Constitució espanyola estableix que el disseny i la importància de la bandera d'Espanya com a símbol nacional de tots, no dels catalans, ni dels espanyols, ni dels castellans, ni dels andalusos, de tota la nació espanyola. A mi no m'agrada la bandera, a mi m'agrada la senyera. Però nosaltres, les normes són aquestes, les que diuen ells de la Constitució. Aquesta bandera està protegida, llei 39 del 81, del 28 d'octubre, per la qual es regula l'ús de la bandera, simbolitza la nació, és signe de sobirania, independència, unitat, integritat, la pàtria i totes les merdes de la Constitució. Doncs aquí ho tenim, la bandera d'Espanya. Per més inri, Reial Decret 684 del 2010, pel qual s'aprova el reglament de les ordres militars, quan fan alguns actes de l'exèrcit i tot, doncs té que sortir la bandera i aquí s'estableix com té que ser la bandera, els honors i tal. Reial Decret 2964, el 81, també, sobre l'escut, quin té que ser l'escut, com té que ser l'escut, de quines maneres té que ser l'escut. Llei 33, l'escut, bueno, lleis per complir-les. No lleis per posar-les al paper i després, si nosaltres posem una estelada a l'Ajuntament de Ripoll, som anticonstitucionals, si som... No, la llei i la bandera és per tots, no només per nosaltres, també per ells. Bueno, comencem. Aquesta és l'Elionor de Borbó, va jurar bandera, prendre jurament, a què acaba d'entrar l'exèrcit, és una cerimònia que procedeix de l'antiga Roma, és una mica de cultura general, i llavors el sacramentum convertia jurídicament un ciutadà en legionari. Des del segle XIX, al compàs del perfeccionament del sistema polític, l'exèrcit ha deixat de ser reial, és a dir, defensor dels interessos d'un rei sobirà, per passar a ser nacional. L'exèrcit és protector dels interessos del poble sobirà. Aquí veiem l'acte de jurament. Si ja comencem a veure les fotografies, aquesta no és la bandera que us he ensenyat abans. Aquesta no és la bandera constitucional. Aquesta és la bandera del Regne de Castella. Perquè agafant el fil del Xavier Climent, fa un moment que m'agrada molt bé el poder i les seves formes. Això és una altra forma de poder. Amagat, però que cada dia ens ho mostren i ens ho fan fer. Perquè ells amb els seus actes de prepotència, ells tenen que ser que són més que nosaltres i són ells els castellans. Bé, com s'estava dient, aquí un altre cop, quan estava signant el llibre, també surt la... No és un acte puntual, A tota l'escenografia que va ser l'Elionor de Borbó i com veurem més endavant tots els actes que fan, ja surt de bandera, però bé, amb l'Elionor de Borbó, ja no només amb la jura, també ja dintre de l'edifici, quan estava fent els protocols de signatura de diversos documents, doncs res, aquí està la bandera. El passat 7 d'octubre del 22 es va produir la cerimònia de jurament de la bandera per part de la infanta Leonor de Todos los Santos de Borbón Ortiz. A més, com la infanta és part de la corona d'Aragó i de Catalunya, és princesa de Girona i Viana, és duquesa de Montblanc, és comtessa de Cervera i senyora de Balaguer, és hereva de la corona que s'afegirà possiblement als títols catalans d'Aragó, de Navarra, de Jerusalem, de les dues Sicílies, de València, de Mallorca, de Menorca, de Sardenya, els comtats de Rosselló i de Barcelona. De nou es comprova, com us he dit, que tots els actes de vital transcendència de la família borbònica des que va ser restituïda pel dictador Franco, la presència de les armes de Castella i de Lleó són les escollides.
per representar qualsevol acte solemne, com s'ha comentat, de sobiranies espanyoles, forces militars, representació de càmeres legislatives, reals acadèmies, reconeixements, etc, etc, etc. Aquí veiem el Borbó amb la seva filla, de nou aquí darrere la bandereta amb l'escut, no l'escut constitucional, sinó l'escut de Castella i Lleó. El fet que aquesta significació de les armes de Castella i Lleó està sistemàticament instaurada en els grans esdeveniments de la Casa Reial d'Espanya ens fa sospitar a tots, i a mi el primer, perquè jo estic aquí, que més enllà d'una falta greu cap al seu compliment exemplar de la seva Constitució, és un fet d'exclusió dels altres territoris de les Espanyes, navarresos, catalans, valencians, mallorquins, etc. Extravisa totes les característiques que en la terminologia militar es coneix com a delicte de perfídia, que després explicaré el que és la perfídia. Aquí tenim el primer de tots, el Joan Carles de Borbó es proclama monarca del 1975. Aquí darrere ja veiem un tio amb les armes de Castella i Lleó. Pot semblar subliminal, però hi estan. Ja comencen a estar les armes aquí. El Borbó està fent el jurament de que serà rei d'Espanya. Les armes de Castella i Lleó estan aquí darrere. Felip VI jura la Constitució espanyola el 1986. Llavors era príncep d'Astúries. Però com veieu, en una posició de preferent i d'honor, on està la fotografia oficial, on està ahí ben plantat aquí fent el canelo, doncs aquí està les armes de Castella i Lleó, un altre cop. Dius, hòstia, ho fa sospitar, no? Bueno, tornem. Primer discurs de Felip VI com a monarca espanyol. Tota la plantada, les nenes, la seva dona, ell aquí, sense afaitar, o afaitat. Un altre cop, en un lloc de preferent i honor, les armes de Castella. 40è aniversari de la Constitució espanyola. El mateix, la mateixa parafernàlia, aquests dos tios amb les armes de Castella i Lleó estan aquí plantats. Acte de Felip VI al Palau del Prado. Palau del Prado, que tot això és on fan actes ells per commemorar coses, centenari de la Federació de Bàsquet. Aquí la plantada, si ens fixem l'escut que està present en aquest acte, tornem a trobar les armes de Castella i Lleó. Felip VI a la sala d'actes a la Real Acadèmia d'Espanya. Real Acadèmia d'Espanya, aquí tindria que representar-nos a tots. Doncs aquí, a part que cada cop van canviant les quadres i van sortir Felip VI, la Isabel i tal i tal, però bueno, una cosa que no canvia mai és l'escut que presideix la sala. Quin escut presideix la sala? Les armes de Castella i Lleó. Felip VI a l'inici del curs legislatiu dels diputats espanyols. Cada any fan un acte per presidir els diputats espanyols, el Congrés, el Senat. Si ens fixem en la taula, quin escut presideix la taula? L'escut de Castella i Lleó. És també curiós que els colors de la bandera de Castella i Lleó són els colors de la Casa Reial de l'Espanya. És una cosa que també l'he posat aquí com a curiositat també. I finalment, agafant el fil d'Elionor, doncs la lliura de Constitució de fa 4 dies d'Elionor, tornem a trobar la mateixa escenografia que segueix contínuament repetint, que ells són la nació castellana. Ells són espanyols, però ells són castellans. Llavors, la perfídia. La perfídia és una forma d'engany amb totes les lletres, en la qual una part es compromet a actuar de bona fe, amb la intenció de trencar aquesta promesa una vegada que l'enemic s'hagi exposat o sotmès davant d'ells. Aquesta pràctica està expressament prohibida en virtut del primer protocol addicional dels convenis de Ginebra del 12 d'agost del 1949, que estableix article 37, prohibicions de perfídia. Els actes que conviden a la fe d'un adversari i que li porten a creure que té dret o està obligat a concedir una protecció en virtut de les normes de dret internacional aplicables en els conflictes armats amb la intenció de trair aquesta confiança constitueixen perfídia. Fan creure que tots som espanyols, que tots som tots el mateix, però no, ells són castellans i actuen com a castellans. Llavors, a més de les prohibicions establertes en les convencions especials, està particularment prohibit fer servir indegudament una bandera de treva, la bandera nacional,
o les insígnies militars en uniformes, uniformes dels enemics, així com els signes distintius de la Convenció de Ginebra, etc. etc. Això afirma que el cap d'estat dels espanyols, anomenat Felip VI, no considera que els territoris dels països catalans siguin considerats parts de la seva pròpia tradicional. Amb això ens està demostrant, per tant, que són considerats territoris assimilats per dret de conquesta i potencialment adversaris. No ens oblidem, adversaris, per això és perfídia. Trencant així la constitució històrica de la monarquia espanyola en el seu pacte de formació i continuïtat actual, que es va perpetrar el 1714, com vosaltres sabeu, amb la invasió militar a la sobirania catalana i ratificat amb els decrets de nova planta el 1716, on es regula les disposicions de l'extinció de la cultura catalana, la llengua catalana, la història catalana, sota el domini de les armes de Castella i Lleó. Com a conclusió, l'exhibició de les armes de Castella i Lleó en totes cadascuna d'aquestes jures d'estat d'Espanya durant els darrers 40 anys implica de facto la pèrdua de la naturalesa dels títols nobiliaris dels catalans per motiu de privació d'ús, per incompliment el poder que li va ser atorgat a l'hereu a la unió d'armes entre els regnes de Castella i Lleó i els regnes de Catalunya al seu moment. Aquesta contínua falta de fidelitat i lleialtat vers a la pàtria catalana i vers a, la nostra identitat i la traïció perpetrada i consumada per les monarquies borbòniques a les institucions catalanes, ara té ja un nou argument més de denúncia i compromís en la recuperació i devolució de les gestes i honors de la noblesa històrica catalana. Moltes gràcies i fins aviat.